Doncs ara ja entrem una mica amb el tema de les oportunitats de finançament, que jo us parlaré de les oportunitats que teniu ara. Us parlaré d'aquests tres, Marie Curie ICT Inclusive Societies, aquest tema del repte social 6, que per mi és un dels programes més macos d'Horitzó, que haig de dir. Doncs què és l'objectiu d'aquest programa? Bàsicament, el que és aquest programa és una mica... Aquí entraria tot aquest tema més de ciències socials, humanitats, etc. No? És allò, fomentar una millor comprensió d'Europa, oferir solucions i suport a societats europees més inclusives, més innovadores, més reflexives... Aleshores, una mica el que financia va variant molt d'any en any. Vull dir, cada dos anys va variant bastant, però hi ha una gran part que és més de polítiques socials, polítiques econòmiques, tot el tema de migracions, tot el tema de benestar, tots aquests temes. Hi ha un tema també molt d'innovació, de processos d'innovació, etcètera, que aquí entra molt l'empresa, per exemple, tot el tema de processos d'innovació de qualsevol típic. Això abans estava ficat a TIC i aquí ho vam ficar en aquest programa. I després hi ha l'altre àmbit, només de societats inclusives, que aquí entra molt més el tema de patrimoni cultural, història, el paper d'Europa en el món, etc. Aquí és molt tema més de polítiques públiques, cultura, tot el tema d'innovació, etc. No vol dir que en aquests projectes també hi ha molt tema tecnològic i de TIC, però la tecnologia del TIC no és la part important. La diferència que hi ha entre aquest amb el programa de TIC és que el programa de TIC el projecte és tecnològic i l'important és la tecnologia. Aquí l'important és l'art, la cultura, etc. I la tecnologia és una eina que et facilitarà tot aquest tema d'art. Aquí la base és més social, més de cultura, més humana, etc. I com he dit, van canviant moltíssim d'any rere any. La convocatòria ara ja oberta el 2019. A diferència d'altres programes, d'altres convocatòries d'aquest repte, ara es financien tres projectes per tòpic. Surt un tòpic i es financien tres propostes. I aquí teniu una mica, una cosa que no he dit abans, que a nivell d'Horitzó 20, això present tots els programes, sempre el pressupost és increixendo. L'últim any tens més diners. Per tant, aquest any hi ha més diners que l'any passat i l'any que ve hi haurà més diners que aquest any. Per tant, potser ara no queda molt per les convocatòries d'aquest any, però una mica estigueu a la guait quan surtin les convocatòries de l'any que ve perquè hi haurà molt més pressupost. Una cosa és que les taxes d'èxit són baixes, així s'hi presenta moltíssima gent i hi ha poc pressupost. Ara hi ha propostes molt bones que no surten finançades, sinó perquè realment no hi ha pressupost per tot. En repte social 6, possiblement les taxes d'èxit no s'hi presenta tanta gent com altres convocatòries, perquè també les societats són molt més abstractes, són molt més oberts, a vegades costa una mica més de definir. I és una cosa també a tenir en compte en aquest sentit. En aquest sentit també és veritat que tots aquests programes que hi ha una part molt més tecnològica, l'empresa hi té un paper molt més important, les taxes d'èxit són més difícils d'aconseguir i una cosa ja més entre nosaltres, inclús hi ha alguns tòpics, que hora de definir els tòpics hi ha grans corporacions, empreses que han estat allà una mica també decidint el que volien. I llavors estan una mica molt més prescriptives. En aquests temes més culturals, socials, etc., al final com és un tema que no hi ha tants diners darrere involucrats, ens afecta tot, tothom té uns interessos, no com el tema de fotònica o farmacèutica, hi ha estats que tenen molta empresa d'aquest tipus i els interessa recaudar molts diners. Per tant, en aquest sentit, és difícil aconseguir-ho, però si el consorci està bé i és una molt bona proposta, teniu possibilitats. Cosa que amb altres, si no hi ha, depèn quina empresa o depèn quina cosa... T'estàs referint als lobbies farmacèutics? Sí, un d'ells, sí, clarament. Per fer-ho fàcil, eh? Dos paraules i ràpido. Cada vegada els lobbies, les grans, estan tenint molt poder a l'hora de definir tot això. Hi ha un debat, abans has dit, de les grans empreses. El Parlament Europeu ha dit que el proper programa Marc es limiti una mica més la participació de les grans empreses o que elles participin, però que financin més la seva part, que la Comissió Europea potser està sobrefinançant les grans multinacionals. Però això és un debat que hi ha a nivell europeu. El Parlament diu que potser s'hauria de baixar una mica aquest finançament vers elles. Hi ha possibilitats. Ja entro directament. Us faré un tas del que és. Teniu el programa de treball, aquí teniu una mica, entreu en aquest link, us podeu baixar el programa de treball i llegiu-vos els tòpics. De fet, és una pàgina per tòpic, no és molta informació, llavors si teniu dubtes, etc., veniu a nosaltres. Com em diu, són tòpics molt amples, per tant, a vegades inclús costa una mica veure de què va. Ara us faig la introducció. Ara ve el moment que heu de... que us deia que heu d'obrir les orelles amb el que és, penseu què és el que esteu fent i escoltant cada un dels tòpics. A mi em va obrir molt, i ja faig la introducció, perquè l'Aida va fer una sessió, no com aquesta, però parlant també dels tòpics, de tot, però dels tòpics d'art, el 14 de novembre. El vas fer a la seu de Vila-Etana.
I recordo que vaig dir, això ho hem de portar cap aquí, perquè vaig parlar amb l'Antònia i d'això surt la dos mesos més tard, després del Nadal, a aquesta iniciativa. Aquí és on veureu que són tòpics i aquí la paraula són nous d'aquest any. És així? Sí. Són nous. No, no, aquests són, bueno, aquests són la convocatòria actual del 2019. La convocatòria actual, sí, però que no estaven l'any passat, fa dos anys. No, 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 tots els tòpics són nous. De fet, sí que hi ha una diferència. Abans, els últims anys hi havia molt més tòpics. En les convocatòries 2014-2016 hi havia molt més tòpics, molt més tecnològics, de cultura i de museus. I ara potser hi ha més tòpics, més de la cultura com havia per conèixer la societat, integració social, cohesió social, etc. És que depèn de les necessitats, van hi havent canvis en els programes. Sí, recordo que fa dos o tres anys ens havíem trobat, havíem fet una sessió semblant i tot anava molt, molt, molt encaminat cap a patrimoni, museus, I pràcticament realitat virtual amb gafes per anar per museus, més o menys. I això, ara hi ha moltes coses, que per això dic, obriu els ulls perquè crec que hi ha molt de chance. Per tant, ara comença. Una única cosa és que es va obrir el 6 de novembre i el tancament és el 14 de març. Per tant, anem justos. Després us diré una mica com han seguit partners o què podem fer, si algú està interessat o alguna cosa. Després en parlem. Ara us dic una mica en breu així flash de cada proposta i després si cas. Sí. Sí, sí, sí. No, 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 ho penjarem. Sí, no. Ho tindran, sí, sí. Sí, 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 i tant, i tant. Usualment els PowerPoints dels hashtag EuropeCalls els facilitem si l'autor ho i després també tindreu el meu correu electrònic al final que també podeu contactar i us puc passar la informació que vulgueu. Per això estem una mica, de fet estem una mica per dir que estamos ahí esto y venir a vernos. Pràcticament, bueno, veniu si esteu interessats. Una mica és això. Aleshores, el primer tòpic, que és una mica el valor social de la cultura i l'impacte de les polítiques culturals europees. És a dir, la Comissió Europea ha considerat que la cultura també forma part de les polítiques públiques, una política també molt important per la cohesió social, la integració, és una font de benestar, etc. I una mica el que busca aquest tòpic és avaluar les polítiques públiques que fan tant les administracions públiques com les empreses culturals, etc., i quin impacte que té aquestes polítiques amb els valors que té la societat. És a dir, el que es vol una mica és avaluar totes aquestes coses per captar el valor social de la, o per exemple, com a través dels mitjans de comunicació, la televisió, internet, etc., es comunica i es generen valors, i a través de la cultura es valoren nous valors socials a nivell més de temes d'integració, més de cohesió, més de pertinença a un estat, etc. És crear metodologies per conèixer el valor social de la cultura, metodologies tant quantitatives com qualitatives, eines per mesurar tot aquest impacte i també dotar els polítics o aquella gent que està generant polítiques o iniciatives o activitats, etc., de quin impacte pot tenir i aquest impacte, quin valor té la societat a l'hora de construir una societat molt més cohesionada, amb molta més integració social, tot el tema de pertinença, pertinença, tolerància i cohesió. És una mica les polítiques culturals com a mitjancer de crear valors més d'integració social, cohesió, etc. La Comissió Europea, en tota la crisi que hi ha hagut últimament de migracions, aquest tema està molt ara focalitzada en aquest tema, tot el tema dels populismes, temes migratoris, tots aquests temes, ara molt els tòpics estan molt focalitzats molt cap a aquesta banda i tot el tema més de cohesió, integració, pertinença i tots aquests temes. I com la cultura una mica mediador, ja que una mica és, la cultura és un mitjà per aconseguir tots aquests fets, però si és realment tal com s'està portant a terme, realment es aconsegueix, no s'aconsegueix, etc. Aquí hi ha 3 milions per projecte i es finançaran 3 projectes per cada convocatòria. Hi ha 9 milions d'euros. Quan diuen 3 milions de projectes, podeu presentar 2,9, 2,8 i 3,2. Però no presenteu 2 milions perquè aneu molt lluny de 3, llavors voldrà dir que fareu molt poques activitats, i no presenteu un de 4. O sigui, el que és el 3 milions és una mica orientatiu, però sempre estigueu una mica, això no és per aquí, per qualsevol programa mar, estigueu una mica en una forquilla. Més que res perquè l'import també vol dir les activitats que fareu i quin impacte podreu tenir. Un altre que també està molt relacionat amb temes de cohesió social i va molt destinat també és l'accés a la cultura i al patrimoni cultural, etc., per a tots aquells col·lectius en risc d'exclusió social o temes de migrants o temes, etc. No?
perquè es considera que, bueno, que aquesta és promoure tots aquests col·lectius que participin molt més en temes de cultura. I quan parlo de cultura i patrimoni cultural, el tòpic són tòpics bastant complexos d'entendre. Està obert a tot, vull dir, des de temes més de museus, de temes més d'arts, d'audiovisuals, de música, de concerts, etc. No? Com intentar que aquests col·lectius s'integrin i participin una mica per la seva pròpia cohesió social. I també es parla molt, aquí també està molt relacionat també amb el turisme, o sigui, és per aquests col·lectius, està obert a tothom, per aquests col·lectius, tant temes de cohesió social cap a ells i d'integració, però també hi ha un tema de turisme cultural i tot aquest tema, i també de generació d'economia En aquest tòpic, igual estàs d'acord, Aïda, com tots altres, sempre us dono el consell que doneu a conèixer vosaltres i els partners que presenteu el projecte, donar a conèixer dades de que sou coneixedors, posant-li el dit a l'ull a la comissió de que té una carència en temes de cohesió social. És a dir, no és simplement dir jo integraré els expresoners o els sintetxo en un centre cívic perquè facin teatre i així no em dormin al carrer i no reincideixin, se m'acaba d'ocórrer, sinó perquè tu li dones datos que a partir de les arts escèniques, amb tal estudi, s'ha demostrat que en tants territoris d'Europa vostè ha desatès això i per tant li ha causat una bossa de gent que està a l'extraràdio. Vostè ha descuidat en els darrers anys això i això i això i això. És a dir que, ben dit, posant el dit a l'ull, sí, establint la carència per la qual els dius ja que vostè m'ha tret un ajut que tapa això i té la carència, jo li estic ensenyant amb datos, facin confiança, però li estic oferint un projecte qualitat-preu que és estupendo per tapar aquest forat. Aquesta seria l'algoritme. No és simplement dir que teniu la solució fantàstica, en aquest en concret, perquè se m'ha ocorregut. No, però jo crec que és en general, heu de demostrar que coneixeu el territori i que la comissió ha desatès alguna cosa del qual vosaltres sou coneixedors i li oferiu la solució màgica qualitat-preu. Sí, de fet, aprofito el que diu, i això no és només per aquest programa, per tot el programa Horitzó 2020, al final hi ha una mena de venda. Però en els bottom-up aquests més, sí, saps? Aleshores, el que sí que és important quan focalitzeu un projecte és dir, hi ha aquest problema, jo faré això i aconseguiré aquesta solució. Llavors, quan focalitzeu el problema, també ho relacioneu amb les polítiques europees, etc. O sigui, hi ha aquest problema, passa això, això i això, jo, realitzant aquestes activitats, aconseguiré aquest impacte. I això és una mica, inclús la primera plana de la proposta té d'anar aquí, i a partir d'aquí ho desenvolupeu. I llavors, aquí, el problema és que és un tòpic perquè et diu una mica de com aquest tema que he dit d'ell, de cohesió, que ells s'integrin, però també de donar a conèixer tots aquests temes culturals, que a més parla de tot, tangible, no tangible, des d'anar a un museu no sé què, o anar a visitar una no sé què arqueològica, no? I també el tema també de que també aquests col·lectius també vagin més i facin més turisme. Hi ha la dos part de cohesió i també de turisme. És que són tòpics una mica que han juntat, com moltes necessitats, els han posat allà, però aquí sí que vosaltres, segons la vostra expertesa, les vostres necessitats, això passa en tots els projectes, o enfocareu cap a una línia, cap a una altra. És possible que dos projectes en el mateix tòpic tractin temes una mica diferents. Un sou més de l'àmbit audiovisual i no sé què, i l'altre més del tema de patrimonis arqueològics, no sé què, i tot ho centra molt en arqueologia. Vull dir, és una mica, al final, cada uno faci una mica. I també el que es vol molt és això, promoure la diversitat i la cohesió social, incloure nous públics en temes de patrimoni cultural, cultura, etc. I també aquí també sí que demana la participació de diferents sectors, ciències socials, temes de disseny, temes de computació, etc. Llavors, a l'hora de fer activitats està molt, molt obert, perquè també inclús parla d'activitats de la memòria col·lectiva o individual de les persones, potser també que aquesta persona té també d'incloure dintre el tòpic. És un tòpic que inclou moltíssimes coses i està realment està molt obert. Aquí són entre 3 i 4 milions d'euros per projecte i finançaran 3 o 4 projectes, depenent del pressupost. Tots els projectes són de 4 milions, només en seran 3, però si són una mica menys, doncs poden arribar a ser 4 milions d'euros per projecte. Hi ha un altre tema sobre el tema de restauració i conservació, etc. Aquest ja no té aquesta vessant tan social, etc. El que la Comissió Europea ha detectat que en temes de conservació, restauració, etc., a vegades es fa molta restauració, però no amb els mínims que haurien de fer. De fet, moltes coses s'acaben, vull dir, malmetent. Hi ha moltes conservacions realment mal realitzades perquè no hi ha uns indicadors o no hi ha realment
unes guies exactes per fer-ho, llavors acaba molt malmetent, que això el que provoca és una pèrdua d'aquell coneixement o d'aquella infraestructura, i també després hi ha aquesta part més de coneixement, i després també a nivell de turisme, etc., la gent ja no anirà a veure una cosa que ja s'ha malmès. I aquí més aviat, aquí és una CCA, aquí no es fa recerca en si mateix, no és més una xarxa d'entitats de diferents estats membres que parlin en temes de conservació, de restauració, etc., que facin com unes guies, perquè a nivell europeu cada estat membre es veu que també cadascú va una mica a la seva bola, com si diguéssim, cada un fa el que vol, una mica fer una plataforma que reuneixi la comunitat, els policymakers, etc., perquè hi ha unes guies, unes facs, de fer bé les intervencions i que tothom anem a una. O sigui, també una mica aquí hi ha una mica d'homogeneïtzar tots els estats membres en aquestes pràctiques, totes les entitats, i que també es compleixin uns mínims requisits, perquè això que a vegades hi ha restauracions que no s'acaben com s'haurien de fer. I també un dels impactes d'aquesta proposta és generar documents per la pròpia Comissió Europea per poder fer alguna normativa, regulació o així més enllà. Aquí és un milió i mig i només finançarà un projecte. Això és una CCA. En aquest sentit, després us diré com entrar. En aquest sentit, segurament hi ha algun projecte que s'està muntant. Per tant, si algú estigués interessat, aquí doncs, ens ho dieu, intentaríem saber el projecte i ja us intentaríem introduir el projecte que s'estigui muntant en aquest sentit. Aquí hi ha un altre tema, que aquest és un tema bastant nou, que és els reptes socials i l'art. Aquí sí que és per primera vegada l'art en si mateix com a eina de recerca, o sigui, com a l'element de la recerca, l'art central. És a dir, a nivell de l'art, la Comissió Europea sí que considera que l'art és una manera de veure, de conèixer la nostra societat. Gràcies a l'art, les inquietuds de la societat, els problemes, els moviments socials, etc., a l'art, i a més l'art en tots els sentits, des d'un grafiti, la música, el teatre, etc., reflexa una societat, un moment determinat, un col·lectiu, els teus anhels, necessitats, etc. És estudiar l'art, quin efecte té l'art en diferents reptes, per exemple, en temes de migracions, cohesió, medi ambient, etc., i a partir de l'art també com una eina de canvi social. Conèixer l'art, o sigui, a través de l'art com podem conèixer com és una societat o un d'aquests elements, i a través de l'art com fer canvis en la pròpia societat, doncs, per millorar, etc. També està molt relacionat, per exemple, amb temes d'art i democràcia, a vegades també l'art també un estat, una situació, l'art i tot el tema de migracions, etc. Aquí podeu tocar qualsevol àmbit temàtic, és molt, molt obert, i a més qualsevol, i després ho podeu focalitzar. De fet, són 3 milions, són pocs diners, però és l'art en si mateix com mecanisme de conèixer i de resoldre alguns reptes socials, qualsevol tipus d'art, i també l'art, a través de l'art, fer activitats cap a la ciutadania o cap a aquells col·lectius per produir canvis socials. També a nivell de l'art també s'ha considerat que l'art també és un mecanisme també a vegades de parlar de persones que pensen totalment diferent, a través de l'art s'estan comunicant. És una mica el poder de l'art com a nivell de comunicació, conèixer la nostra societat, les nostres perspectives, i a vegades de manera molt més fàcil que no, doncs, jo què sé, en xerrades, etc., o en documents que fan els historiadors, etc. En un grafiti o una cançó pot assenyalar molt més de com es sent aquell col·lectiu que no moltes altres coses, no? I com també amb això pots arribar més a una part de la societat i pots produir canvis a nivells socials, no? I aquí sí que també hi ha un tema també, això també de cohesió, etc. I aquí sí que també es necessita molt, és un projecte també molt de participació ciutadana, treballar, aquí també és molts agents molt i molt diferents. I en aquest sentit, aquí sí que no és un projecte només d'investigadors que estan a Història de l'Art o diferents, també és un tema que molta de la gent que esteu en aquest art i bueno, que esteu generant-ho també d'incloure-us. Associacions d'artistes també podrien participar, vull dir que sí que és un exemple d'un projecte d'aquests que aquí necessita englobar tot tipus d'entitats. I aquí es finançaran també 3 projectes concrets. És un projecte també és molt, molt, molt ampli. Després d'aquí hi ha un altre, que aquest sí que també és per aquest any, que aquest és un tema que sí que és més digital, de fet, aquí ara he dit coses que eren més de ciències socials o així, aquest sí que és més digital, que és el que havia llegut els primers anys, que és una mica com el mercat digital comú i la digitalització està afectant a les empreses creatives i a la innovació. La Comissió Europea només vol saber com això està afectant, no només a nivell del contingut, etc., sinó a nivell també de llocs d'ocupació, etc. Hi ha una sèrie de dificultats i una mica és a nivell... Llavors és produir solucions innovadores
una mica saber com afecta, afecta o no afecta, pros, contres, què caldria fer, quines regulacions, etc. Això s'ha de fer una anàlisi a nivell comparatiu a nivell europeu, també una aproximació molt participativa, i aquí també alguns dels elements serà crear algunes eines o alguns coneixements per traslladar a la Comissió Europea a l'hora de saber que tot el tema del mercat digital és un dels temes estrella de la Unió Europea. De fet, hi ha moltíssim diner, del 2021 al 2027 jo crec que és on s'està ficant més diners, però això es vol veure quina implicació té en les empreses creatives i amb la innovació per a l'hora de prendre unes decisions o prendre d'altres o matitzar o etc. Fixeu-vos que com us deia abans, que la IDA m'ha reconfirmat, d'establir una carència posant el dit en l'ull aportant dades, molts dels elements, aquests raconets de cada tòpic, quan no saben ben bé que és molt ampli i no saben per on tiraran quan només hi ha altres projectes, hi ha molt d'abonar-li dades a la comissió. Sí. És a dir, la feinada, ja que paguen tot, i si sortiu seleccionats amb l'alta competitivitat, és donar-li moltes dades d'allò que intueixen però desconeixen. I per tant, estan estalviant-se molta feinada de consultoria que viu a Brussel·les, però de primera mà, des de línia, des de treball de campo, des de la línia de l'usuari. Aquest és el contraatac. Quan es diu anàlisi comparatiu a nivell d'Europa, és dir, home, nosaltres no ho hem fet, però algú que en sap, o que ha de demostrar que sap, o que ha de fingir que en sap, però hi ha diverses categories sobre qui es presenta, és on els dona la feina, i a partir d'ells agafen el millor. És a dir, que hi ha molta part de bibliografia a partir dels dossiers que arriben i que en aquesta, dir-li quines carències té, diuen, hosti, és que aquests datos ens interessen. Sí, bueno, és que un dels temes... És a dir, que es retroalimenta la concessió versus la sol·licitud. Li faig confiança perquè vostè diu que això és cert. És que perquè tingui impacte també és important que els policymakers... És que, de fet, es fa molta recerca, però els policymakers no els hi arriba, no? I un dels cavalls de Troia de la Comissió Europea dels últims anys és realment juntar més la recerca, els resultats de la recerca que arribin als policymakers a l'hora de crear iniciatives, etc. De fet, tots aquests tòpics no surten perquè sí, surten perquè hi ha una carència, una necessitat, etc. I la Comissió Europea, bueno, ho diu a la gent que ho faci. Llavors, aquí, per exemple, són diferents entitats que estan tallant en aquest àmbit, que us poseu d'acord i cada un diu els problemes i no, i entre vosaltres pues establiu problemes, no problemes, potser cada territori és diferent perquè hi ha idiosincràsies diferents, potser hi ha coses que són homogènies que tots us afecten de la mateixa manera, potser a nivell territorial afecta uns més o afecta uns altres, també la transposició de les polítiques a nivell regional, etc. És una mica, sí que és el que diu, una mica també donar-li eines o continuïtat a la Comissió Europea, però també us ajuda també molt a vosaltres, o a vegades això també vosaltres de cara al futur també us ajudarà perquè si milloren les coses, vosaltres també us millorarà. Aleshores, si voleu participar en aquestes propostes, hi ha la Red Social 6, hi ha la xarxa de Fons Nacionals de Contacte. Una cosa que té molt bon horitzó i que després us passaré uns links, és que a diferència d'altres programes, suposo que Europa Creativa també ho té, horitzó i té molta gent de suport, molts materials, guies, etc. Jo dels que conec, comparat amb Erasmus+, Interreco, etc., és el que té més eines de suport. Llavors, cada estat membre té una persona o diverses persones que es dediquen a donar suport a les entitats d'aquell estat membre a participar, assessorament, revisar propostes, etc. Aleshores, tots aquests estats, totes aquestes xarxes de punts nacionals de contacte tenen una pàgina web sobre aquest repte i aquí posen informació de tot. I fan una jornada informativa, un brokerage event per juntar diferents actors perquè participin conjuntament, fan molts materials, el que ha dit ell abans, també fan molts materials, temes de cultura, no? Totes les polítiques culturals, tots els informes, etc., d'eficiències o d'eficiències que ha comprovat la Comissió Europea que hi ha, però aquí tens un recull. Per tant, ara el que ha dit abans a l'Àlex, presenteu una proposta, aquest és el problema i aquest problema ja ve reflectit en aquest document de la Comissió Europea, en aquesta política, etc. Aquí el que fan són reculls també de cada tòpic, tot el recull de tota aquella problemàtica, fulles de ruta, etc., que té la Comissió Europea, que de fet és pel qual ha sortit aquell tòpic concret, no? D'on han detectat les necessitats. Llavors sí que és molt important que, si voleu saber del tòpic, entreu en aquesta pàgina web, us diu una mica d'aquestes convocatòries, que és cada convocatòria concreta, i en aquesta mateixa web també hi ha, van fer una jornada informativa on els oficers de la Comissió Europea van explicar tòpic per tòpic i està penjada online, hi ha un vídeo, i també hi ha un tema de cerca de soci. Si voleu cercar un soci per participar en algunes d'aquestes convocatòries, també ho podeu trobar aquí. I a part d'això, per aquesta convocatòria concreta, també tenen un link, un enllaç, per sempre totes aquelles entitats que treballen en aquest àmbit es donen d'alta allà.
tu entres i llavors ho veus. No és només pel tòpic, potser ara a vosaltres no us interessa cap tòpic, però potser us doneu d'alta allà, potser ho llegeix un d'Alemanya o així, mira, aquesta persona m'interessa i us pot trucar. És com una mica una base de dades de tot de gent que està interessada en aquests tòpics. Per tant, sí que és una eina molt interessant que entreu i que ho tingueu en compte. I també hi ha la pàgina web de la Comissió Europea d'aquest repte d'Horitzó 2020, però jo abans d'entrar a la pàgina web de la Comissió Europea entraria a la pàgina web dels Fons Nacionals de Contacte, que dona informació molt més pràctica a el que vosaltres necessiteu. Són els que estem el dia a dia treballant amb vosaltres i per tant per mi és molt més útil. I llavors aquí seria una mica el que és el programa del repte social 6. Us he donat una mica un breu flash. Entreu en el programa, us ho mireu, si teniu dubtes sobre cada tòpic, veniu a mi i ens ho pregunteu i m'ho comenteu. Llavors, altres programes que sí que us volia comentar, altres possibilitats de finançament. Amb el tema de TIC. El tema de TIC, com he dit abans sí que hi havia molta informació. Abans, en les últimes convocatòries, en el programa de TIC, no només, hi ha molta cosa sobre cultures, sobre empreses culturals i sobre tot el tema de digitalització, etc. Aquí el focus principal és la tecnologia. Però sí que ara hi ha una oberta, una és pel 2020. Per tant, aquesta es publicarà cap a l'octubre, novembre del 2019 i tancarà cap al mes de març, abril del 2020. I és una acció d'innovació i acció. I aquí és una mica a través com és temes de tecnologies interactives, és tot el tema de noves oportunitats de negoci amb tecnologies interactives que poden ser des de qualsevol àmbit. En aquest sentit, per exemple, posa tot el tema d'indústries creatives. De fet, indústries creatives posa qualsevol tipus d'indústries, posa manufactureres, fotòniques, indústries creatives, etc. Crear tecnologies interactives per qualsevol cosa, temes de museus, de vídeos, temes de dansa, no sé què, doncs crear algun tema d'algun, això ja vosaltres una mica decidiu per treballar en aquest àmbit, una mica per augmentar la interacció entre vosaltres, entre els propis agents del vostre sistema, en treballar més plegats i també vosaltres de comunicació cap al públic o cap a altres sectors. Això és un tema molt tecnològic en aquest sentit i aquí ens podeu focalitzar, per exemple, el tema de l'audiovisual, doncs algun tema de tecnologies interactives entre el món audiovisual per comunicar-vos millor vosaltres a nivell europeu i també per comunicar-vos millor amb el públic amb una cosa concreta que heu detectat que hi havia una necessitat. Per exemple, doncs un tòpic podria ser aquest. Aquí estaré competint amb un altre que potser és de fotònica, totalment diferent. Però sí que és important, jo crec, que posi indústries creatives, mostra una mica la sensibilitat de la Comissió Europea, que a vegades amb aquests temes altres anys no hi havia tanta cosa, a vegades que posi una paraula, sembla que no, però és important en un Word Program, perquè hi ha una sensibilització o ho tenen en compte. Fa 10 anys no ho haguéssim posat i ara sí que ho posen. A part d'aquest de TIC, és l'única que hi ha ara del 2020. Sortiran altres, però és l'única que hi ha publicada. Les altres me les he mirat i són molt, molt tecnològiques. De fet, ja havien sortit en altres convocatòries i per aquest any no en teniu. Després, a part d'aquestes dues que són àmbits temàtics, i aquestes sí que són top-downs, us he fixat, us he dit una sèrie de tòpics, ja la Comissió Europea ja us diu amb el que heu de finançar. A part d'aquestes convocatòries que són temàtiques, la Comissió Europea et diu els tòpics, si t'adaptes bé i si no t'adaptes no pots presentar, hi ha una convocatòria molt diferent, l'objectiu és molt diferent, que és el de mobilitat d'investigadors o intercanvi de coneixements indústria-empresa, que és els temes les accions Marie Sklodowska Curie Action, les accions Marie Curie a nivell de nosaltres que sempre diem, que una mica és això, la formació d'investigadors i transferència de coneixement. Hi ha quatre tipus d'accions, algunes són més complexes les altres, però sí que us volia comentar una acció que crec que sí que és molt important, que és la convocatòria individual de beques individuals, que és per la contractació d'un investigador perquè vagi a treballar amb vosaltres, pot ser tant l'acadèmia com part de l'empresa, a treballar en el projecte que vosaltres vulgueu durant 2 anys seguits. I us financien al 100% i el sou és realment molt i molt bo i molt competitiu. És una convocatòria que surt l'11 d'abril d'aquest any i tancarà l'11 de setembre del 2019. De fet, cap al mes de finals d'abril farem una jornada informativa aquí a Barcelona sobre aquesta convocatòria. Informaré a l'Òscar i que us informin a tots vosaltres perquè vingueu. Doncs aquesta és una possibilitat que vingui un investigador postdoctoral a treballar amb vosaltres durant 2 anys en un projecte que us interessi a vosaltres i li interessi a ell. I us financien el 100% de la proposta i a sobre us donen diners d'overheads, etc. I a més és una proposta molt senzilla perquè és tu sol amb un investigador, etc. I hi ha moltes eines, mecanismes, etc. per trobar investigadors. Hi ha una web que és Euraccess, que ho podeu publicar, el Ministeri també ho publica, us nota també us podeu
podeu comunicar a nosaltres per trobar aquests investigadors per poder participar. Però crec que a vegades també és interessant tenir aquest tipus per començar aquest Marie Curie. I a més, la Comissió Europea, hi ha un panell concret només per les empreses, els que sou pimes. La Comissió Europea, és veritat que normalment són convocatòries, a vegades eren molt acadèmiques, van molt al món acadèmic, també les empreses es queixaven que competir amb el món acadèmic eren projectes molt diferents, perquè al final en el món empresarial hi ha un tema molt més d'impacte, etc. Es van crear un panell concret només per pimes. Per tant, si us presenteu, competireu amb altres pimes. Això sí, està obert a tots els àmbits temàtics, recerca bàsica, recerca aplicada, obert a tot. Així sí que és, vosaltres decidiu el que voleu fer, com ho voleu fer, etc. Això sí, l'investigador, això sí, l'únic requisit és que l'investigador pot ser de qualsevol edat, de qualsevol nacionalitat, però no pot estar vivint a Espanya en els últims més de 12 mesos, en els últims 3 anys. O sigui, pot ser un investigador d'aquí, però que estigui visquent al Regne Unit, a Japó, a Xina o a França. És igual, el que no pot ser és un investigador que estigui treballant aquí i que el contracteu aquí. O sigui, 12 mesos en els últims 3 anys. No, aquest és obert a tot tipus d'entitats. Pimes, museus, també. Està obert a tot tipus d'entitats. Com aquí m'havien dit que hi havia alguna... Sí, tot tipus d'entitats. De fet, és la beca per antonomàcia que va molt als centres de recerca i les universitats. Però ara també està obert a pimes, museus. Els museus també hi podeu participar-hi. Està obert a tot. O sigui, qualsevol tipus d'entitat cultural. Sí, jo em sembla que amb exemples m'aclaro molt més fàcil. El company former director de Fira Tàrrega estava aquí, el Jordi, fa un moment. Jo pensava, una entitat, i poso l'exemple, em sap greu que no estigui el Jordi perquè tindria complicitat visual, ocular amb mi ara, però Fira Tàrrega, que volgués tenir un investigador d'Estats Units que els hi fes durant una residència a Fira Tàrrega per fer investigació de com l'art escènic al carrer intervé l'espai públic. Perfecte. I a partir d'aquí fer un estudi que pugui comunicar a la Comissió Europea de com la intervenció en l'espai públic, dic Fira Tàrrega, com qualsevol altre, però ho dic perquè... Exacte. Sí, passaria totalment a com ajuda als temes d'urbanisme o temes d'evolució de ciutadania o implicació de ciutadania socialment amb l'art del carrer, etc. O sigui, això és factible, eh? És a dir, coneixen un cerebrito de Canadà i el porten aquí a fer l'estudi. El que té aquest projecte és que vosaltres decidiu el projecte, pot ser de lo que sigui, des de recerca molt bàsica, recerca molt aplicada. Us poso aquest exemple perquè així és com que us heu d'imaginar, eh? Fer la carta als Reis. Aquest exemple és perfecte, un altre fem tant temes d'audiovisuals no sé què, o temes de col·lecció, sí, qualsevol. Ara sabent que tinc via, perquè aquí se m'acudeixen d'altres, eh? Des de dansa amb stop motion, amb sincronitzada, no sé què, algun, sí, que vulguis. Vale. Tot el que vulgueu, això està obert a tot, clar, perquè tens algú que t'ha bé pagat de fora, si sona la flauta, et fa reinforçar la teva internacionalització in-house en el territori. Tu no pares la maquinària i tens algú que t'aporta la informació des de fora i després et rellença sobre el projecte. I també t'aporta... Clar. Sí, i a més dona uns indicadors i uns resultats, després això ho entregues. I també t'aporta molts coneixements i uns vincles amb la seva entitat d'origen. I això obrirà l'11 d'abril. I aquesta surt cada any. I sortirà també, o sigui que si aquest any no us ho dona, ho podeu presentar l'any que ve, si no l'altre, i del 2021 al 2027 també tornarà a sortir. Aquesta sempre surt. I a més, l'import, o sigui, el sou és, per nosaltres són sous... Estàs parlant de 60-70 mil euros, bueno, bruts. Sí. Estàs parlant anuals i a part tenen diners per fer recerca, viatges, etc. Vull dir, és molt competitiva per nosaltres i pels nostres salaris. I es financia tot. Un altre tema que us volia comentar a nivell europeu, hi ha una JPI, com he dit abans, la Comissió Europea, a part dels seus programes, també potencien que els diferents estats membres que tenen programes, per exemple, relacionats amb cultura, etc., coordinin, parlin entre ells i seguin convocatòries conjuntes. O sigui que a part de les convocatòries europees, hi ha una JPI, que és una Joint Programming, és una acció de programació conjunta, on diferents estats membres, aquest cas és voluntari pels estats membres, són 16, però sí que participa a Espanya, fan activitats, etc., i també tenen convocatòries de recerca competitives. Els imports són molt menors, varien cada any, i aleshores, si vosaltres us presenteu, però qui us acaba finançant a vosaltres és el vostre estat membre. És a dir, vosaltres us financeu en França i Itàlia, surt finançada la proposta, però els italians li pagarà el govern italià, el francès li pagarà el govern francès, i aquí pagarà el Ministeri de Ciència, Innovació i Universitats.
però us he posat això perquè també és important que també ho tingueu en compte. Aquí també fan moltes, també tenen moltes activitats d'estudis, jornades, congressos, que a vegades aquí per anar a fer networking, coneixen altres entitats o així, és interessant. Per tant, tenim les més col·laboratives, que era el tema més del Repte Social 6 o TIC, que són temàtiques concretes, amb tòpics concrets amb aquelles temàtiques. Marie Curie, que és formació d'investigadors que està obert a tothom, i aquesta és una cosa que no és de la Unió Europea, però està avalada per la Unió Europea, que és diferents estats membres treballen conjuntament amb aquest àmbit. I aquí teniu una mica la pàgina web, llavors aquí teniu tot el tema, els membres, els projectes, etc. Està finançada per la Comissió Europea i darrere està Horitzó 2020, és una iniciativa concreta d'Horitzó 2020. I ja per finalitzar, això és la part d'Unió Europea, però no volíem deixar que estàvem aquí per comentar-vos també una convocatòria que de la Generalitat de Catalunya, és una convocatòria molt maca i jo crec que molt interessant per vosaltres, que és el tema de doctorats industrials, que és de la Generalitat de Catalunya, des de la Secretaria, però que es gestiona des de la GAUR, que grosso modo és contractar una persona que està fent el doctorat que ho faci conjuntament entre l'empresa i vosaltres. És un tema conjunt i aleshores el contingut de la tesi final està relacionat amb el que a vosaltres us interessi. Està obert a tots els àmbits temàtics, de fet van, totes les empreses repeteixen i jo crec que és molt interessant. Llavors, a part de que vosaltres teniu una persona que està fent el doctorat, que està treballant amb vosaltres, també està portant uns coneixements perquè el resultat de la seva proposta al final us acabarà també perquè fa una proposta que li interessa al fellow, bueno, la persona, però també us interessa a vosaltres perquè us dona un contingut. També us permet una relació amb la universitat i amb aquells investigadors, establir uns vincles que aniran més enllà d'aquesta proposta. Per tant, és un tema de tenir una persona amb vosaltres, us aporti uns coneixements, aquesta persona també està en etapa de formació, però a més a més un vincle de col·laboració i comunicació amb la universitat, que no per aquest, sinó per altres projectes europeus o per altres iniciatives, etc., us van treballant i aneu coneixent. És un projecte que és cofinançat. Tothom que ha presentat una proposta repeteix, té molt èxit. D'aquí amb nosaltres ha vingut el company, que és company meu, que és el Jesús Ruiz de la Torre. Quan acabem, si us interessa aquesta proposta, si us interessa aquesta convocatòria o voleu una mica indagar com va, es financia cada any, surten tres terminis de presentació de sol·licitud. La sol·licitud és relativament bastant ràpida de la fet, oberta a tots els àmbits temàtics. Les taxes d'èxit són realment molt altes, pràcticament del 100%, i a més està buscant molt que les indústries creatives, la cultura, una primer petitona, que realment podeu donar aquest coneixement, podeu absorbir aquesta forma, podeu estar amb vosaltres, també esteu, des d'una primer petita, una primer més gran, o un museu, etc. El que no podeu ser de l'àmbit, o sigui, ara la universitat o el centre de recerca, i l'altra entitat no pot ser de l'àmbit acadèmic, però des d'altres àmbits que no siguin no acadèmics, són més que benvinguts. No, si teniu qualsevol dubte o així, està el Jesús aquí, que li podeu preguntar a ell, o si no, aquí teniu el seu correu, o si no, ens informeu a nosaltres, entreu a la web, mireu, i si no, el podeu trucar. Hi ha tres terminis l'any, surt cada any, de fet és un dels temes estrella ara del departament, jo crec que sí que és un tema que per vosaltres com a indústries creatives també us pot interessar i com igual Marie Curie està obert a tot tipus d'àmbit temàtic, inclús els de Fira Tarragona, els de Fira de Tàrrega també els podria interessar participar en aquest tema, en la mateixa proposta que m'has dit ara, però aquí més a nivell predoctoral. Sí, ho he vist. Però aquí m'he perdut. El link a Doctorats Industrials a Horitzó 2020? No, és diferent. Vale, perfecte, és diferent. És com un bonus mica, point. Un bonus perfecte. Point. Però ja, com? És complementari. Són complementaris, per això. Sí, no, és sí, perquè sí. Podia ser que des de la Generalitat fossin partíssims d'un projecte global en el qual fiquem Doctorats Industrials que és fill de la formació. Saps què vull dir? Però no, és complementari, ok. M'havia perdut, sorry. Sí, perquè com estava parlant de possibilitats de finançament i havia parlat també de Marie Curie, dic, doncs ja enllaçava amb aquest, perquè crec que també Marie Curie, aquell era de postdocs i aquest sí que és més de predocs, són 3 anys i aquí és vosaltres amb una empresa d'aquí catalana. I pot ser un investigador d'aquí, que sí que és un predoc, no és com el Marie Curie que ha de ser de fora, pot ser un noi d'aquí, i de fet hi ha una eina que vosaltres no coneixeu, aquesta persona també us ajuda a cercar-ho, etc. Jo crec que també és una possibilitat, jo crec que és interessant saber que hi ha això des de la Generalitat de Catalunya, ens teniu aquí, podeu venir a veure el Jesús, informar-vos de com funciona i participar, i és un tema de transferència de coneixement i conèixer com funciona la indústria, molt, molt interessant. I una mica, doncs aquí us he dit les oportunitats que teniu d'ara d'Horitzó 2020. Però què passa de l'horitzó 21-27?
Doncs un tema positiu, el pressupost, que és la majoria de programes de finançament de la Unió Europea, baixarà el pressupost. Horitzó 2020 puja i si realment hi ha un acord amb el Regne Unit, encara pujarà, però el Regne Unit haurà de posar la seva part i creixerà una mica més. Són molts diners, són 100 bilions d'euros, però tot i així la gent es queixa de que no és suficient per als reptes i els objectius que hi ha darrere. Hi ha uns objectius molt agosarats, però bueno, comparat amb altres programes, i és veritat que la PAC, el d'Interreg, tot sembla que està baixant i aquí, en canvi, ha pujat. Això una mica el que us mostra és l'interès que hi ha. A nivell general, es conserven els tres pilars. Sí que hi ha un canvi radical, és tot aquest tema d'innovació. La Comissió té el tema d'innovació, emprenedoria, tot aquest tema. La Comissió Europea li vol donar una volta perquè Europa no és suficient innovadora, no és que hi ha suficients start-ups, potser les pimes no acaben de crear aquells instruments que realment, igual que als Estats Units, que es fa un pas endavant molt més enllà. Aleshores, sí que hi ha tres pilars. El primer pilar, que és de ciència excel·lent, tot el tema de Marie Curie continuarà tot igual. Hi ha un pilar 2, que seria el tema dels reptes, que us he dit abans, que continuarà, i un pilar 3, que és el tema d'Open Innovation. En aquest pilar 3, que és aquí, aquí hi ha tot el tema tecnològic, instrument de pimes, aplicació al mercat, emprenedoria, és el que està hi havent un canvi bastant radical. O sigui, sí que es preveu que hi haurà moltes accions per les pimes concretes, aquest no serà a nivell de col·laboratiu, per pimes concretes per fer els nostres projectes de recerca, que és el que us deia abans a l'Àlex, que hi ha aquest instrument pime, però aquest instrument pime ara està en reconversió. I per tant, no us volia explicar perquè s'està reconvertint. Llavors hi ha molta cosa a l'instrument PIME, també hi ha molta cosa per a emprenedors, o sigui, per persones emprenedores que potser no tenen una empresa que volen crear una empresa. Aquí diem tot també és la maternitat emprenedora, de business i tot això, i tot el tema de PIME i tot el tema tecnològic. Si cas, quan hi hagi una mica més d'informació, que serà un parell d'aquí de 3 o 4 mesos, li passaré a l'Àlex i que us ho passi a vosaltres. Però aquest tema de PIME suporta més acció. Jo aquest tema sí que ho desconec més, llavors sí que ho podeu contactar amb mi, llavors passaria al company d'acció, que és el David Rovirosa, que us explicaria una mica què està passant en aquest àmbit. Però jo en vinc, és tot col·laboratiu, menys, per exemple, els individuals que us he dit abans de Marie Curie, i també hi ha un instrument de PIME per potenciar la participació de les PIMES. Ara hi havia un instrument que hi havia en tres fases. Una fase era... Primer, eren tres fases. La primera fase et finançaven la idea de la teva proposta. Tu volies fer alguna recerca o la viabilitat d'alguna cosa o fer alguna innovació. Doncs hi havia una fase que conjuntament amb un expert et donaven 100.000 euros per estudiar si aquella cosa que tu vols fer era viable o no. Si era viable o no, et podies presentar una segona fase en la qual ja et donaven diners per portar-ho a terme. I hi havia una altra fase que era per posar aquell producte al mercat. Llavors, d'aquests temes hi haurà molt de tema, però està todavía una mica a les beceroles. La Comissió té moltes idees, però no sap acabar com implementar-les. Això és el nivell 3, llavors aquí sí que hi haurà molta cosa i estigueu pendent del tema també d'innovadors, persones individuals. Hi haurà ajuts individuals, però per exemple per emprenedors o coses d'aquestes. I del pilar 2, els clústers, allò que tenen els 7, s'han reconvertit en 5. Però ara hi ha hagut una modificació final. Ara hi ha un preacord, però encara s'està acabant de negociar. Hi ha un preacord al desembre, es preveu que al març hi hagi l'acord final perquè es vol fer abans de les eleccions europees, perquè pot canviar tot. I sí que és veritat que una cosa sí que és concreta, que en el nivell de clústers i el de salut, hi havia el d'Inclusive and Secure Societies, que era juntar tot el tema de seguretat amb tot el tema de ciència, bueno, el tema de societats inclusives i innovadores, tot el tema de digital i indústria, que aquí tindreu molt paper els membres audiovisuals del tema de TIC, tot el tema de clima i tot el tema de food. Doncs el tema d'Inclusive and Secure Societies es divideix en dos. Per tant, d'aquests 5 pas... No, 1, 2, 3, 4, 5... D'aquests 5 passant a 7... passen a 6 i una es dirà Culture in Inclusive Societies. I ho comento això perquè el tema de que en el títol sigui cultura i societats inclusives, doncs crec que pot ser positiu. No sé què acabarà passant, però sí que és un àmbit que no es finançarà tanta cosa i que a l'Horitzó 2020 i que s'hagi decidit que en el propi títol surti la paraula cultura, crec que poden ser bones notícies per tots nosaltres en aquest sentit. Sí que és veritat que a vegades hi ha menys pressupost digital en indústria, aquí s'emportarà molt pressupost. Aquí hi haurà menys, però bueno, el fet que es posin un nom a nivell europeu és molt més significatiu del que pensem perquè això costa. I aquí van hi haver com 100 noms diferents i al final es va optar per aquest. Per tant, i molts noms no sortia la paraula cultura. Per tant, jo crec que és important.
I una mica aquí, llavors, eines de suport. Com he dit abans, jo us he donat un flashback, després aneu a casa, us ho mireu, etc. És veritat que d'entrada, com ha dit ell, tot el tema horitzó, a mi, dius, ostres, hi ha massa cosa. Quan li agafes el truquillo no és tan complicat, teniu moltes eines. A la primera pàgina on teniu, per si voleu participar, la pàgina on hi ha tota la informació és el que era. Abans es deia participar en Portal i des de fa un mes ha canviat i es diu Funding and Tender Opportunities Portal. De fet, aquest portal no només és Horitzó 2020, sinó Adapta. No, fa molta gràcia perquè nosaltres encara estem en el nivell de participar en Portal i ja i vam aprendre Horitzó 2020 i ara ja han canviat el nom i es diu Funding and Tender Opportunities Portal. Vale. Sí. Fa un mes que ha canviat, però aquí no és només Horitzó 2020, sinó que estan tots els programes. De fet, Horitzó 2020 és el que sempre va dir Avanzadilla, el participa en Portal va sortir, que és l'anterior nom, amb l'Horitzó 2020 i es van anar afegint programes. I ara hi ha molts programes i ara hi ha aquest. Llavors, si entreu en aquest programa, hi ha el Search Funding Contenders, que aquí és on trobeu les convocatòries, aneu a la convocatòria SS6, TIC, etc. How to Participate, aquí teniu tot de la manera de com trobar socis, com participar, etc. Documents. Project and Results, aquí teniu tots els projectes que ja s'han finançat. I després el tema de suport, que aquí teniu tot de documents, etc. Si voleu presentar una proposta, i voleu veure el programa de treball, aneu a Search Funding and Tenders. Aquí podeu anar i buscar la temàtica concreta, però també hi ha una keyword. Veieu aquí hi ha la fletxeta, aquí podeu posar, per exemple, art, i et sortirà tots els projectes CAR que hi ha dintre, a nivell transversal, a nivell de tot Horitzó 2020. El problema de les keywords és que algú les ha entrades i potser hi ha algun projecte que us interessaria, però aquella persona no li ha posat el keyword d'art i per tant no ho acabaràs veient. Però aquí pots posar cultural heritage, art, digital, audiovisual, i aquí et surt tot el que hi ha relacionat amb aquestes keywords de qualsevol programa d'Horitzó 2020, no només el repte social si és o TIC, sinó d'aquell, i això és important que ho tingueu en compte. How to Participate, aquí també teniu tot el tema del Partner Search. ¿Vale? Si voleu buscar partners, aquesta és una eina de buscar partners. Però a part d'aquesta eina de buscar partners, jo crec que la que és més útil és la que us he dit abans, de punt nacional de contacte, allò que us he dit d'aquella xarxa de punt nacional de contacte, poseu-vos en aquella base de dades, no us costa res, us poneu d'alta, podeu veure altres socis i trucar. I una altra cosa important, els que no participeu i que són més de l'àmbit no acadèmic, potser la més dificultat és trobar un partner i entrar en una proposta. Això no és fàcil i sí que us he de dir, és de ser sincera, que teniu que picar molta pedra. Al principi és picar molta pedra. Jo d'entrada aniria, però de la mà d'un centre de recerca d'una universitat d'aquí de Catalunya. Aleshores, a la manera com fer-ho. I llavors és anar, parlar amb ells, potser un dia us sortirà bé, l'altre dia us atendrà, i al final tothom són persones, hi ha gent que hi ha molt ocupada i potser us atendrà més, uns seran més pro, altres no tant. Llavors feu una fitxa, si cas contacteu amb mi, jo us puc posar en contacte amb aquelles entitats o grups de recerca de Catalunya que poden estar interessats o envieu-vos a vosaltres el llistat, contacteu amb ells i aneu a parlar. I llavors aquí començar a fer-ho o inclús a nivell europeu. De fet, a nivell europeu, a nivell de partner sets, la gent rep sol·licituds de molta gent, m'agradaria col·laborar amb tu, tens alguna proposta, jo puc oferir això, què em pots oferir a tu? Potser vosaltres els que no participeu, ara és picar molta pedra, feu una fitxa dels vostres interessos, potser per cada temàtica una fitxa diferent, anar-vos a les entitats i parlar amb ells directament, i un dia, un altre dia, un altre dia, i una vegada que heu entrat, esteu en la roda, aleshores sí que ja és allò de crucero, allò ja aneu, però a vegades és entrar-hi. I aquí és on hi ha la dificultat. A vegades entreu i enteu una mica com va tot i ens coneixeu els diferents partners. Llavors, en aquest sentit, si voleu, teniu les funcions de contacte, teniu el participant portal, si no, contacteu amb nosaltres, intentem donar-vos el llistat o contactar algunes entitats que ja estan participant i que aneu a parlar amb ells. O aquells que esteu més interessats en temes de comunicació científica, l'únic que voleu fer és una mica tot aquell contingut que està fent la gent, fer més temes de difusió, no tant vosaltres com el core del projecte, sí que podeu contactar amb els departaments de comunicació dels diferents centres i universitats de Catalunya, anar, dir qui sou, no sé què, que els hi podeu oferir, quan tinguin alguna proposta, doncs que contactin amb vosaltres. Però això és feina de dia a dia, però d'entrada, i de l'entrada no aneu, d'entrada és anar sempre acompanyat i si pot ser algú d'aquí que el teniu a prop i que conegueu és molt més fàcil perquè podeu anar amb ells i fer una reunió. Això és el que us diria a nivell de partner search.
Recursos pràctics, aquí teniu la web d'Horitzó 2020, la web de les polítiques, el que us ha dit l'Àlex, qualsevol proposta europea, qualsevol tòpic darrere, hi ha una política per la qual ha sorgit aquell tòpic, per tant, a l'hora d'escriure-ho cal veure quines necessitats hi ha, i per tant, aquí teniu el recull de totes. L'altra cosa és aprendre de l'experiència, entrar als projectes que ja s'estan finançant, és molt important. Tots els projectes de la Unió Europea, tots s'han de penjar en públic i tots s'han de penjar activitats, etc. Inclús ara, des de fa un any, tots els informes, reports i tal, que fins ara només s'envien a la Comissió Europea, també s'han de fer públics. Per tant, aquí podeu entrar i veure quin tipus de propostes per agafar idees, quin tipus de partners. A vegades, per aconseguir partners, podeu entrar una proposta, veure un partner que us convé i escriure'l directament i oferir-vos-la per una altra proposta, etc. Llavors teniu la web, que és aquesta, que és Cordis, que podeu entrar, llavors allà podeu mirar per convocatòria, per keyword, per any, etc. Quan us enviem la presentació, que us enviarem segurament el dilluns vinent, us enviaré tots els projectes d'art que s'han finançat a nivell europeu en tot Horitzó 2020. Llavors, quan aneu a Cordis, només poseu el nom del projecte, que és un acrònim, i podreu entrar. Jo crec que aquí és on podeu aconseguir més informació. Després, aquí també hi ha una pàgina web, hi ha 2 anys que no l'han actualitzat, però podeu entrar sobretot els projectes d'art i tecnologia. Tots els projectes que ha finançat la Unió Europea. Per exemple, aquell que us he dit abans d'intel·ligència artificial aplicada a l'ensenyament del violí, doncs està en aquest llistat. I també un altre tema, potser vosaltres, la Comissió Europea també a vegades, si no us voleu presentar o no sabeu com funciona, anar com a experts a vegades. O sigui, la Comissió Europea busca avaluadors. Vosaltres podem dir, però si jo no soc científic o no sé què, busca avaluadors de tot tipus. A vegades és difícil que us truquin, quan us han trucat una vegada ja és més fàcil, depèn de l'àmbit temàtic, així no, hi ha gent que s'apunta i no la truquen, hi ha gent que s'apunta i la truquen. Però aquí us apunteu, poseu el vostre, vull dir, qui sou, què feu, el vostre currículum, etc. I hi ha unes keywords. L'interessant de les keywords és cada any mirar els programes de treball que van sortir, el truco és quan hi ha programes de treball, aquest any hi ha temes de cohesió social, no sé què, posar les keywords relacionades amb els tòpics que vosaltres podeu finançar, posar-les. El següent any, mirar els nous tòpics i canviar les keywords, perquè la Comissió Europea busca els avaluadors segons aquestes keywords. I a nivells dels avaluadors, cada 2 anys el 25% o el 30% s'han de renovar tots els d'aquella convocatòria. Busquen avaluadors de tots els estats membres, que hi hagi una mica de diversitat, de tots els sectors. Busquen científics, no científics. A vegades el tema, si sou una pime i sou una dona, per exemple, teniu moltes més possibilitats que us truquin que si esteu a l'àmbit acadèmic i que sou una dona, perquè hi ha molts més avaluadors. Aleshores, depèn dels sectors, hi ha gent que està com molt buscada i hi ha gent que està menys buscada. Però a vegades també és una manera d'aprendre. A vegades vosaltres no sou científics, però l'avaluador quan us contacta ja veurà, però podeu donar el vostre coneixement, teniu molta expertesa també en allò, el tema d'implementació. Jo ara vaig avaluar, jo soc gestora, per més gestora, i vaig avaluar uns projectes de la Unió Europea, però crec que més la part d'implementació, gestió, etc. Potser a nivell d'audiovisual, vosaltres teniu molt més coneixement, o encara que no sigueu científics, també teniu igual de coneixement que un científic, amb un altre expertís. Per tant, sí que està obert a tothom i busquen, sobretot, perfils diferents i que hi hagi un cop d'empresa, home, dona, països, al final és una mica... així. Després feu servir els punts nacionals de contacte, que ara us passaré qui són, i també la Comissió Europea té un helpdesk, que teniu preguntes, pregunteu allà, helpdesk de tot tipus, temes legals, financers, etc. Aneu al helpdesk i pregunteu. Aquí són alguns documents de cultura que teníeu, us he ficat aquí una mica per veure per on van les iniciatives culturals, etc. a nivell europeu. També hi ha una pàgina que és de cultura digital, que també podeu entrar i mirar. Llavors, a nivell de Nacional Contact Points, a nivell espanyol, estan tant a CEDETI com a l'Oficina Europea del Ministeri. Aquí us he posat aquests 3. Hi ha la pàgina aquesta d'Horizonte 2020, que aquí hi ha tota la informació d'Horizon Europe, també tenen unes llistes de distribució. Per tant, us poseu la llista de distribució de l'àmbit temàtic que us interessa i us enviaran una informació. També aquí teniu una pestanya sobre els punts nacionals de contacte. Ja posar, hi ha un llistat. Jo aquí us he posat els 3 d'aquests àmbits temàtics que us he dit ara, que és la Rocío Castrillo per tot el tema Retes Socials 6, el Fernando Martín de TIC i la Cristina Gómez de Marie Curie. És el que fan, és us atenen, consultes, etc., també revisen propostes, etc. Per tant, podeu contactar, és la seva feina, és donar-vos el suport a tots vosaltres, de l'entitat que sigueu.
I l'altre tema, també us podeu contactar a nosaltres, a la Rede Internacional de la GAUR, que en major mesura us donarem suport, si podem directament, si no ho transmitarem via el Ministeri, etc. Aquest és la web nostra, també podeu entrar. Nosaltres també fem jornades, cursos, etc. També tenim un butlletí informatiu sobre totes les convocatòries que vam fent, totes les jornades que van sortint, noves novetats, etc., que us podeu donar d'alta. Entreu aquí, no he posat el link, bueno, la presentació ja ho posaré a l'enllaç. Entreu, hi ha un lloc que posa donar-te d'alta del butlletí. Us doneu d'alta i rebeu informació. Molts temes de recerca, molt genèrics, o sigui, no farem una cosa molt concreta perquè sigui així per tothom. I també hi ha una altra eina, la Generalitat de Catalunya, en tot el tema europeu, que potser el coneixeu, que també hi ha Europa Creativa, que des del Departament d'Exteriors i el Fons UECAT, aquí explica una mica cada fons europeu una mica de què va. I també crec que a vegades és interessant tenir-ho en compte. Per tant, ens teniu tant al Ministeri com a nosaltres, com totes aquestes webs que us he dit, perquè una vegada arribeu a casa, bueno, penseu una mica, també podeu contactar nosaltres. Nosaltres tenim possibilitats o no? Tinc aquesta idea, com un BEC, encaixaria o no encaixaria? Pues us podem dir una mica, us podem guiar, us podem dir per on anar. I una cosa a recordar és que si participeu, pues col·laborareu amb els millors investigadors i empreses, això és una cosa molt important, una adquisició de coneixements i una excel·lent condicions de finançament. Us financien al 100% si no sou una gran multinacional, etc. Jo crec que amb això, i que són imports importants. I el tema de cultura, que a vegades sembla que hi ha més cosa o hi ha molta més sensibilitat, i vosaltres també sou com unes entitats a vegades molt més transversals. A vegades del vostre tòpic podeu aportar coses a altres àmbits temàtics com salut, medi ambient, etc., doncs per fer difusió, comunicació, audiovisuals, etc., per donar molt de més impacte tot aquella o temes de participació ciutadana, a vegades a nivell de les arts, un tema de participació ciutadana, coneixement a través de la ciutadania sobral, utilitzar alguna art escènic o així, és molt més fàcil que no amb un altre tipus de mecanisme. I una mica, doncs, això, animar-vos a participar, que una vegada entres és complicat, però bueno, és entrar i anar-te ficant, és compatible amb Europa Creativa, etc. I una cosa de, si també a part d'això també porto un programa que és Marie Curie, no?, que deia "I was taught that the way of progress neither swift". No és fàcil, però que jo crec que sí que hi ha moltes possibilitats i que endavant que participeu, i qualsevol dubte que tingueu o alguna cosa, doncs ara mateix jo estaré aquí, o si no em truqueu, estem a Via Laietana. I també el que heu dit abans de doctorats industrials, teniu el Jesús, que també podeu contactar amb ell per qualsevol tema d'oportunitats. I doncs, moltes gràcies i el que sigui. Us volia fer un summary, que està en el programa, que és un resum d'idees principals. I sempre ho faig perquè m'agrada fer aquest paper de relator i vos en porteu com de best of. En recordeu-vos de les sigles, STEAM, que afegeix la A d'Arts i la M de Matemàtiques. És important. Que té un pressupost important per darrere del FEDER, però és amb 80 milions d'euros, i que en el futur, encara negociant si amb l'entrada de UK o no, pot arribar als 100.000, els 100 milions. No, ara són 100 milions, això sí, però segurament si entra a UK o així hauran de posar el seu pressupost com a Societat Panel, que és el que tothom espera, doncs segurament podrà augmentar una mica més. Sobretot, manteniu el projecte sempre des d'un àmbit europeu i internacional. Les paraules màgiques: col·laboració, innovació, involucrar a tots els agents que van en el projecte, fins i tot la ciutadania, des de diferents aspectes, té una mirada àmplia. Les sigles típiques de RIA, recerca, IA, innovació, quan deia això de tenir, de comptar amb tots els elements que participen, és el end user. Interactuar amb el col·lectiu científic, perquè moltes vegades els científics no interactuen prou, que es permet la figura dels autònoms, però que sobretot les pimes estan molt involucrades i que a igualtat de condicions tenir una empresa us afavoreix. Hem parlat del paper in and out que pot tenir UK, que els projectes són 100%, que només en uns petits casos de grans empreses se'ls limita un 70% de finançament, però que en qualsevol cas hi ha aquest 25% extra de costos indirectes, amb el concepte de lum-sum, us fem confiança, després ens expliqueu com ho justifiqueu i podeu. La paraula màgica, prestigi, que us dona Horitzó 2020, el fet de participar en un projecte d'Horitzó 2020 us està internacionalitzant per se i obrint nous mercats. I entrant en concret amb el repte 6, les tres paraules màgiques: inclusives, innovadores, reflexives, és aquest apartat que era l'impacte en societat.
Els tòpics nous que hem vist van des de temes purament que ja estaven museístics i de patrimoni a temes d'avaluació i integració de patrimoni material, per exemple, temes de digital. El mercat digital és un tema estrella. Es busca molt tenir doble direcció, resultats de recerca, fer-los veure que teniu, que coneixeu la política europea, cap on aneu, donant dades. No entraré en els temes així més confidencials que ens has comentat, sobretot a l'atenció a les oportunitats del Marie Curie per formació, és a dir, portar algú de fora que us internacionalitzi des d'un punt de vista d'investigació, us paguen l'investigador. El complementari aquí és nostre a casa, doctorats industrials, que complementa, és el mateix concepte. Després que teniu un altre referent per la part de pimes, igual que jo he presentat a l'AIDA, com l'Àlex Navarro, ja m'agradaria. Tenim el David Rovirosa, Acció, que ells ho fan molt bé a partir d'empresa. Ells tracten aquelles tres potes, els científics, l'empresa i la societat. Ells treballen a l'empresa. Hem parlat dels futurs tòpics que vindran i ja com a repassada no us deixeu el tema de que tot el que feu en el projecte Europa treballa amb transparència, amb open data, que té uns punts de contacte que us donen molt de suport. No oblideu-vos donar-vos d'alta en els butlletins i sobretot anar, si voleu, cercar partners per començar a anar de la mà d'un centre de recerca a Catalunya que us ho confirma una labor d'acompanyament i que té molta feina de picar pedra. Això com som highlights, però era com a llibre de recetario. Jo, companys, us convido, en aquells que sou d'audiovisual, el proper hashtag Europe Calls és per audiovisual, desenvolupament de projectes audiovisuals, single project, data per confirmar segurament aquí o en l'ESGAE el dia 8 o 15 de març. Estem tancant el programa. Aviat ho sabreu si us feu fans del nostre butlletí. Gràcies.